perquè la gent està una mica desencantada i la gent està una mica fugida en aquest moment de la seva situació, està fora una mica del... no sap per on anar. I jo suposo que el clam o el crit o la projecció que pugui fer l'Artur Mas serà una cosa bastant definitiva per al futur. No crec que hi hagi propostes concretes, em sembla que serà més unes línies a seguir, no es faran propostes concretes, no ho penso, però unes línies a seguir, d'alguna manera uns fonaments per construir aquest edifici que serà el catalanisme del segle XXI, bàsicament, del 2000 cap endavant. Espero que sí, que em dirà alguna cosa que em convencerà, no? Proposo que la refundació es faci sobre les bases següents. Allà on el catalanisme cercava la pervivència de la nació, hem de substituir-ho per la nació plena, per la vivència de la nació en plenitud, que no és només la pervivència. Allà on hi havia l'aposta per la modernització, hem de fer l'aposta per un país capdavanter, un país de punta. Allà on es buscava la regeneració d'Espanya hem de situar, a més, Catalunya al món, és a dir, construir la Catalunya global. I allà on es parlava d'autonomia o d'autogovern hem de parlar del dret a decidir per nosaltres mateixos sobre allò que ens és propi. El catalanisme s'ha d'ocupar de l'ànima de la nació. En el món catalanista en aquest moment hi ha molts debats oberts, però gairebé cap sobre l'ànima de la nació, que és allò que la fa gran, que la fa pròspera, sentida i estimada. I vull recordar que hi ha moltes nacions que no tenen un estat, però gairebé no hi ha estats que al seu costat o al seu darrere no hi tinguin una nació. Cal tenir sempre present, i no oblidar-ho, que el catalanisme és també força de dinamització, motor de canvi i d'innovació de la societat catalana. El catalanisme no pretén fer de Catalunya simplement un país més, sinó un país que valgui la pena i que destaqui per la seva qualitat i per la seva modernitat. I en part ho ha anat aconseguint. Catalunya ha d'esdevenir l'àrea central d'una part del món, concretament de la Mediterrània. És a dir, quan algú, a qualsevol lloc del món, pensi que vol fer alguna cosa en el sud d'Europa o a la Mediterrània, en el primer lloc de la llista ha de sortir Catalunya. Abans ens podíem definir en relació a Espanya i a Europa. Ara ens hem de definir en relació al món. No ens creguem ingènuament que arreglarem les coses amb l'Estat a base de pedagogia fent-nos els simpàtics. Fa 30 anys... Fa 30 anys que actuem pedagògicament. Vàrem ajudar a fer la transició de manera exemplar. Vàrem participar en la Constitució i la vàrem votar majoritàriament. Vàrem ajudar a superar el cop d'estat del 23 de febrer. Vàrem lluitar contra l'agressió de la LOAPA a principis dels 80 sense estripar les cartes. Vàrem impulsar l'entrada d'Espanya al mercat comú, a la Unió Europea i a l'euro. Hem estat els grans impulsors de l'estat autonòmic en benefici de tots els territoris de l'estat sense excepció. Hem estat coprotagonistes de gairebé totes les grans transformacions econòmiques i socials, hem ajudat a tot tipus de governs espanyols, hem donat més suport que ningú a la lluita contra el terrorisme i, a més, hem pagat religiosament tot el que ens tocava i també el que no ens tocava. Havent d'aparèixer, malgrat això, com uns egoistes que només mirem per nosaltres mateixos. Hem fet, si em permeteu, un petit parèntesi irònic, hem fet des del catalanisme
pedagogia per parar un tren i, si m'ho permeteu, amb aquesta ironia, resulta que el tren no arriba en justa correspondència. En qualsevol cas, que l'Estatut aprovat pels catalans passi pel Tribunal Constitucional sense ser alterat sembla altament improbable. El meu desig, pel que us he dit abans, és que no es toqui ni una coma per poder ser així aplicat en tota la seva potencialitat. Tanmateix, em temo molt que els desitjos no coincidiran amb la realitat i que, o bé a cop de destral o a cop de talante, el desnaturalitzaran. Si això passa, Catalunya haurà de reaccionar d'una manera pacífica, però alhora enèrgica. Avanço en aquest sentit una proposta per actuar. Primer, si es produeix, com sembla ser, l'eventualitat que el Tribunal Constitucional debilita o desnaturalitza l'Estatut votat pel poble de Catalunya, consulta al poble de Catalunya per comprovar si s'accepta o no l'Estatut eventualment debilitat pel Tribunal Constitucional. Segon, si la consulta no fos autoritzada pel govern espanyol, votació al Parlament de Catalunya amb la mateixa intenció que el punt anterior, atenent que el Parlament de Catalunya representa el poble català. Tercer, formació d'un govern a Catalunya amb tots els partits que es comprometessin a defensar els objectius d'autogovern aprovats pel Parlament el 30 de setembre de l'any 2005 abans de tramitar-se el projecte a les Corts Generals. Quart, compromís del nou govern, dels partits integrants del nou govern, de defensar i votar a Madrid en consonància amb els acords subscrits a Catalunya. I cinquè, i només cinquè, si aquest esquema no fos possible, aleshores convocatòria d'eleccions a Catalunya. Doncs bé, si el catalanisme vol construir una Catalunya plena, capdavantera, global i conscient dels seus drets nacionals, ha de fer una aposta de radicalitat democràtica i ha d'estar disposat a parlar-ne i a concretar-la. Jo això avui no ho faré. Aquesta és una conferència que, com us he dit al començament, és una invitació de portes obertes. Però sí que citaré algunes coses que s'haurien de fer i que el catalanisme ha d'estar disposat a assumir. Per exemple, limitar els mandats dels màxims càrrecs executius del país. Acabar amb les llistes tancades per poder triar més directament les persones que han de representar els electors a més dels partits. Respectar... Ara el que diré no cal que aplaudiu perquè es notaria massa. Respectar les llistes més votades. Crear un sistema periòdic de rendició de comptes davant de la ciutadania per part dels polítics i promoure un sistema per facilitar que persones de la societat civil destinin una part dels seus anys al servei públic, podent després retornar a les seves professions sense haver patit una penalització. I la meva raó de ser, com crec modestament que estic demostrant, no és la raó de ser, no és ni guanyar eleccions, ni governar, ni ser president de la Generalitat. La meva raó de ser és el meu país. La meva raó de ser és Catalunya i són els catalans. El que m'ha agradat moltíssim és veure com l'Artur Mas expressa d'una manera excepcional els pensaments que tenim nosaltres, vull dir tots els catalans, i que d'alguna manera parteix d'un punt de partida per anar tots amb el mateix joc. Crec que ha marcat un horitzó entusiasmant per poder-nos dedicar i per poder treballar amb ganes, i ens hi hem de posar perquè això, si no, s'anirà a pique. Els catalanistes com jo demanem
en els polítics, però sobretot és el que tots volem, no? Que estar involucrats en una idea, en un projecte concret, no? I no anar passant les coses i que realment no sentir-te a gust amb el que passa, no? I bé, doncs la veritat és que haig de felicitar l'Artur per la presentació, per la idea, i espero que aquest missatge d'optimisme que ha llançat tota la gent, com ell ha dit també, vinculada a la política i no a la política, sàpiguen agafar aquest testimoni i sàpiguen que l'important és involucrar-se, votar, col·laborar, opinar,